Cròniques de Gothel. Capítol 126. Dormint la visió rumb l'est. La nostra preocupació augmenta cada segon al no saber què fer amb el bo de l'Alistair. Noriander el pillastre ens està escoltant i veient per via del seu llibre, amb el que hem de ser molt precisos a partir d'ara en què sap i veu Monsenyor Trobador. En un intent desesperat, exposa una teoria de salvació centrada en que la mà de Zariel, amb ella, seria capaç de desfer l'encanteri del gòlem, tal i com el va despertar. No cola i Eisenhorn el mira com a Robert Hansen, l'assassí d'Alaska. Després del clàssic fòrum de les cultures tradicional, decidim que Alistair es pot comunicar escrivint, però sense mirar res, que pugui aportar informació de les nostres aventures i desventures al rei Gòlem. Mentre parlem, sentim passos darrere nostra. És un nan amb una barba llarga i ulleres, és Fistan, el bibliotecari, irritat per la nostra presència i soroll. Baratak i Gothel s'ajuden mútuament per trobar i agafar el llibre de Baratak Sènior, sense que Fistan els vegi entretingut amb els plecs de sabiques. Sortint de la biblioteca a correcuita i al creuar l'umbral, Silvira parla amb Alistair sobre la pèrdua del seu llibre. Li comunica que podria fer un pacte amb Zariel i Bel per anul·lar l'encanteri diví, si renega dels seus déus i pacta amb algun dimoni,
podria alliberar-se i rebre un plus de poder per fer front al seu germà titànic. Alistair té un dilema davant, seguir lluitant per ser pur i honrat a la seva manera o intercanviar la seva ànima amb el diable. Ens despedim de Silvira, no abans sense tenir un petit show d'en Douglas en forma de súplica per rebre ajuda, doncs és hora de passar per caixa. Ella va al seu estudi i ens porta alguns objectes màgics sobre un carretó antic de gran factura. Un cop equipats amb objectes poderosos, baixem de Candelero amb els grifos que ens han deixat amablement. Detectem, gràcies al paladí, que l'escut es troba situat cap al nord-est. Estem a peus de la ciutat i hem obligat a dormir al Bart, qui de bones maneres s'ha dormit com un roc. Per si les mosques, entre tots, el van vigilant de reüll, no sigui cas que el colós empedrat es presenti com un llamp. Mentre seguim a la direcció est, que ens han dit, Eisenhorn dorm al costat d'Alistair. Quan ens queda indefens en un somni profund, el Bart es desperta sutilment entrant en el somni d'Eisenhorn com Freddy Krueger, on fa aparèixer a la bruixa Larissa, dient-li que algú s'ha de posar la mà per la nostra supervivència. Eisenhorn, escúchame. El túnel y la vida, tal y como la conocéis, perecerá si fracasáis en vuestro cometido. Solo hay una manera de salvaros. Alguien debe soportar la carga de Zariel. Pero solo un metamago poderoso tiene la llave de la victoria. ¿Eres tú capaz de lanzar tan siquiera una bola de fuego? Piensa, Eisenhorn, piensa. Pero alguien deberá llevar esa mano pronto. L'intensitat del somni és tan poderosa que comença a suar raudals, despertant-se frenèticament. Sense molt més temps per reposar-se, doncs, passem per la zona d'Alquitrà i necessitem que Eisenhorn ens guiï, detectant alguna màgia a l'escut cap a l'est. Lucian va guiar unes petjades petites, no humanes, que van cap a l'est, també, a la mateixa direcció. Està molt segur que es tracta d'un quàsit, uns dimoniets petits i malvats que les fan passar peludes a la població local. Les petjades són més profuses de les habituals. Podria estar portant alguna cosa molt gran. Gràcies als polvos 3D que ha donat Silvira, Alistair es crea unes ulleres per quedar-se aïllat. Anem amb el Tormentor. Lucian rastreja les petjades i finalment veiem un quàsit assegut en un tronc d'esquenes a nosaltres. Després d'uns minuts ens adonem compte que no es mou, que està més sec que una mojama, amb el cap cap endavant. Eisenhorn i Lucian són els primers en apropar-se i veuen que està mort per uns virots, segurament afusellat. Al seu costat hi ha una marca d'alguna cosa gran, podria ser l'escut. Aquest quàsit és diferent als altres, molt més vermellós, i li sona familiar a Lucian d'alguna cosa. Mentre els dos busquen trampes, una branqueta fa clec i una xarxa surt del terra atrapant a Eisenhorn al paladí. El coronel, sense meditar-ho molt, amb un tret precís, dispara la corda de la xarxa i allibera Eisenhorn a l'instant. No veiem a ningú. Lucian li sembla veure un tirador a un segon, però molt lluny. Ens pugem tots corrents al Tormentor i anem cap al sud, on estan els tiradors, però Tormentor entra a un pou, embarrancant, i la roda es queda encallada. Continuarà.